FESCOP és un programa impulsat per Aracop que consisteix en que nois i noies de tercer i quart d'ESO, de batxillerat i de cicles formatius elaborin un treball en el marc escolar consistent en fer una simulació d'una creació d'una cooperativa. Pensem que perquè hi hagi cooperativistes en el futur, perquè hi hagi empreses cooperatives, el principal és que ja des de la base, des dels inicis, des de l'escola, es pugui tenir coneixement no tant directament del que és l'empresa cooperativa, sinó del que és la cooperació i la forma de treballar en equip. A través de la simulació passen per tot el procés real del que seria crear una idea, desenvolupar el pla de negoci o el pla d'empresa i dur a terme el que seria l'elaboració del projecte perquè d'aquesta manera puguin conèixer com funciona la creació d'un projecte empresarial. Ja ho vam fer l'any passat i és una manera de facilitar que els nanos puguin crear una empresa i si pot ser una cooperativa millor. La majoria de la gent que no està en el món de l'empresa considera que l'empresa és la visió capitalista, no? Simplement per obtenir beneficis. I aleshores, en el moment en què tu comences a parlar d'un codi ètic o del medi ambient o de coses d'aquestes, moltes vegades, inclús després d'explicar-los, els sembla que és una cosa secundària, no? I nosaltres, el professorat d'Economia i d'Empresa de l'Institut, ho plantegem d'això, des que hi ha una visió més àmplia de com pot funcionar l'economia. I a més, havent-hi organitzacions específiques que es dediquen a això, segur que ho faran millor que els professors. Tenint en compte que les cooperatives són les oblidades, és important que des del programa FESCOP incidim en el que són les cooperatives, les diferències que hi ha entre les cooperatives i les societats mercantils i fonamentalment amb els valors de les cooperatives perquè el dia que els joves decideixin emprendre un projecte, el muntar una cooperativa sigui una alternativa de valor. Pel que tinc entès, una cooperativa ningú és l'amo d'aquesta cooperativa, sinó està formada per socis. Tant és el treball que portis o el que sigui, que mentre siguis un cooperativista tindràs dret al teu vot, tothom tindrà el mateix dret. I llavors per això jo crec que tindrien més opcions de no cometre errors perquè tenen més gent pensant en el camí que farà l'empresa. No exclou a ningú de decidir res sobre el lloc on treballa. I també trobo que està molt bé el tema dels salaris, perquè hi ha altres empreses que són molt grans, però que els salaris varien molt i és com que hi ha molta desigualtat i et pots sentir molt inferior. No està estrictament amb un ànim lucratiu, sinó que es basa més democràticament, no tot és qui porta més diners. Els treballadors, que són els que decideixen les coses, arriben a acords perquè tots sortim beneficiats. En vez de despedir a gent, es redueixen tot el salari, les cooperatives són més solidàries. Probablement busquen una empresa que sigui una mica més familiar, una mica més personal, ja que en aquesta societat actual hi ha molta impersonalitat per mi dintre de les empreses i del món laboral. Que és molt més ètic i que és molt millor i està bé que la gent ho conegui perquè també compri més a les cooperatives, es promocioni una mica la idea i per futurs empresaris que és un tipus d'empresa que a molta gent li pot agradar. Van venir a fer-nos un taller, que és una mena de xerrada amb els alumnes, en els quals els expliquen què és una cooperativa i un cop fet aquest taller podem decidir participar en el concurs. Els alumnes formen uns grups i cadascun d'ells fa un projecte d'empresa, té unes fases i aquestes fases venen dirigides pel programa FESCOP. I el que fem és crear una cooperativa amb una idea, o sigui, una idea de projecte i desenvolupar-la. Es tracta d'anar pensant els factors que tindria la cooperativa, com la farem, a què es dedicarà. Hem vist que faltava una cooperativa en el mercat de crear aplicacions, que creiem que és una eina molt útil ara en el futur i ens hem dedicat a fer això.
après moltes coses. A veure, primer de tot, què és una cooperativa, perquè ho havia sentit a parlar però no sabia exactament què era, i després he après a... Bueno, evidentment sempre s'aprèn a treballar més en equip, després com es comporten, no sé, aquests socis, perquè ara, per exemple, si fem una cooperativa, quan anem de decidir, no dic això és perquè sí, ho hem de discutir tots, per tant he après molt més aquest esperit de cooperativisme, jo crec. Quan es fa la valoració dels treballs es tenen en compte diferents aspectes. Per una banda, hi ha els més metodològics, que vol dir que s'hagin seguit totes les pautes que han estat establertes, que s'hagi fet tot el procés, però evidentment també té molta importància la idea, la part creativa. La suma de tots els aspectes, més també la part de l'equip, que en aquest cas, pel fet de ser una proposta cooperativa, té una importància cabdal, fa que valoris diferents aspectes que en el conjunt et donen el resultat final. Els valors de la cooperativa fonamentalment són el treball, la democràcia, solidaritat i l'educació. Si han de crear una empresa, millor que sigui una cooperativa que no qualsevol altra forma jurídica, precisament per aquests valors. Nosaltres hem creat una cooperativa que és de suport a atenció a persones en situació de dependència, perquè és el que estem estudiant i com teníem molts recursos i teníem molta informació sobre aquest servei, vam decidir crear aquesta cooperativa. Amb aquesta cooperativa volem oferir un suport a totes les persones que es volen mantenir al seu domicili i per alguna raó no poden fer-ho. El projecte ens ha agradat, perquè igualment a la classe s'havia de fer un pla d'empresa, ja que ens oferien participar en aquest concurs i fer la cooperativa, ha sigut com una eina també per utilitzar, per aplicar el que he explicat durant el curs. Ha significat conèixer un món diferent perquè no coneixíem res d'una cooperativa i és una altra eina per crear una empresa, per fer un negoci i per desenvolupar un treball. A mi m'ha agradat perquè estàvem tots allà treballant, tranquil·lament podíem anar parlant mentrestant i clar, com estàvem junts en una distribució de grups tots junts, cada un en el seu àmbit, llavors podíem parlar tranquil·lament i estàvem molt tranquils. D'altres escoles jo recomanaria, sobretot si estàs fent el tema d'empresa, si estàs fent aquest tema especialitzat, jo sobretot.